una exposició de Francesc Planas Doria es podrà visitar fins al febrer del 2025 a la seu de la Fundació Sútia d'Art de Sant Hilari Sacalm. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La Fundació Sútia d'Art de Sant Hilari Sacalm ha inaugurat aquest mes d'agost una nova exposició amb quadres del pintor postimpressionista Francesc Planas Doria, nascut a Sabadell. L'acte d'inauguració, celebrat aquest dilluns, ha comptat amb les intervencions de Joan Escolà, president de la Fundació Sútia d'Art, Josep Lluís Rognoni, un dels nets de Planas Doria, i Jordi Rotllan, alcalde de Sant Hilari Sacalm. L'any 1947, Francesc d'Assís Planas Doria va fer una exposició a Sant Hilari amb 24 obres que retrataven els racons de la vila, com ara el mercat, els carrerons, els patis de les cases o les panoràmiques. Ara, 77 anys després, s'ha reunit tot aquest material. A l'exposició s'hi poden veure quadres de Sant Hilari i Osor i material complementari. La mostra està organitzada per la Fundació Sútia d'Art i la Regidoria de Cultura, Història i Patrimoni i ha comptat amb el suport de la família del pintor, que ha contribuït a deixar material. En nom de l'associació Planas Doria, ha parlat un dels nets del pintor. Soc un dels nets de Planas Doria i aleshores estem molt contents perquè aquest esforç que s'ha fet entre l'Ajuntament Sútia d'Art i la nostra associació hem aconseguit de poder formar aquesta magnífica mostra de les pintures del nostre avi Planas Doria, que va morir ell l'any 55 del segle passat, vol dir que fa molt de temps, però la nostra associació el que estem intentant és mantenir la memòria d'un personatge que en el seu moment va tenir molta, molta activitat pictòrica, junt amb tota la gent que en aquell moment hi havia en Miró, hi havia en Picasso, hi havia un munt de gent boníssima, i aleshores molts d'aquests pintors han passat a l'anonimat. I el que intentem en el nostre esforç i amb la col·laboració que trobem en diferents llocs és que aquesta memòria es revisqui. Per tant, el que intentem és que la cultura permaneixi, i el que per nosaltres és molt important pensar que la profunditat de l'home està justament en la comunicació. L'home no és etern, per tant, doncs és mortal, i aleshores el que intentem és que tota la gent que ha fet coses que permaneixen puguin tenir els seus moments oportuns i es puguin exhibir i la gent ho pugui gaudir. Les instal·lacions de la Sútia d'Art tenen una zona d'exposició, arxiu, taller i laboratori de fotografia i serigrafia. La Fundació Sútia d'Art és una entitat sense ànim de lucre que destina els seus recursos a protegir, estudiar i divulgar el patrimoni artístic històric de l'espai de creació Guilleries Sant Hilari Sacalm, al mateix temps que la gestió d'altres fons. Una de les accions d'aquesta fundació ha estat aquesta exposició. Una fundació dedicada a l'estudi i preservació del patrimoni artístic del nostre país. I per tant, avui inaugurem aquest espai, l'espai aquest doncs, agafa sentit avui amb la primera exposició sobre en Planas Doria, que era un pintor que estiuejava a Sant Hilari i va fer una obra molt important i que amb aquesta exposició volem recuperar i reivindicar el seu paper, el seu llegat, i perquè ens ajudi a ser un millor poble, i en fi, vull dir que és això el que volem. Just abans de fer la visita guiada amb explicacions de cada quadre per part de Joan Escolà, l'alcalde Jordi Rotllan ha volgut felicitar a totes les parts del projecte que s'ha creat. El mes de juny es va signar un conveni de col·laboració entre la Fundació Sútia d'Art i l'Ajuntament de Sant Hilari Sacalm amb l'objectiu de dur a terme accions conjuntes que han de servir per preservar i potenciar el patrimoni local. És un moment per felicitar-nos per haver trobat l'encaix, la manera de treballar conjuntament entre l'associació Planas Doria, formada bàsicament per la família del pintor, i la Fundació Sútia d'Art, que neix amb la voluntat de recuperar aquest patrimoni hilarienc, aquest patrimoni guiller, no?, que ha quedat una mica en l'oblit i que en aquest cas és hereu d'aquella època d'estiueig de Sant Hilari. I aquí, evidentment, l'Ajuntament havia de participar per tal de donar suport i de que aquest tipus d'iniciatives tinguin sortida i puguin tirar endavant.
Durant la celebració de la Festa Major s'han organitzat dues visites guiades gratuïtes. Concretament, es faran el 23 i 24 d'agost a les 12 del migdia. Durant 6 mesos s'organitzaran activitats per a escoles i altres col·lectius per tal de donar a conèixer aquest valuós patrimoni artístic i cultural. L'exposició es podrà visitar fins al febrer de l'any vinent. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.